De tot, agrair al comitè d'aquesta jornada per haver-me convidat a fer aquesta xerrada i especialment a l'Eulàlia Sau, que ha insistit i ha estat molt agradable el tracte amb ella. Una mica en la ponència que us vull presentar, us presentaré el que és el Question Point i també alhora el sistema mixt. Nosaltres encara hem de dir que de quan en quan encara fem palitos. Encara que sembla el gran, el nostre, diguéssim, som un centre innovador i un centre d'excel·lència, en alguns moments, com ja us explicaré, fem palitos perquè nosaltres també reconeixem la gestió de les consultes com, a part de poder recollir què ens estan demanant els usuaris, alhora també per poder aconseguir accions de millora, repàs de procediments, etc. Aleshores, diu-se que, com ens podeu imaginar, els usuaris ens pregunten per bastantes vies diferents. La més comuna i per la casuística de les biblioteques universitàries, de les biblioteques que hi ha a la Universitat Autònoma de Barcelona, són els taulells presencials. I en aquest cas, els taulells d'informació o taulell presencial, en moltes de les biblioteques ens trobarem que, per el seu espai, pot ser que n'hi hagin 3 o 4 o 5 taulells, perquè de vegades hi ha taulell per cada planta de la biblioteca. Parlem de dimensions molt grans, també parlem de nombre d'usuaris molt elevat i, per tant, li donem molta importància a el que és l'atenció a l'usuari en els taulells presencials. L'altre sistema que ens poden preguntar és a través del Pregunta, que és el nostre taulell virtual, que és el que gestionem amb el Question Point. Després també, des de ja fa uns quants anys, totes les biblioteques de l'Autònoma estan dintre de les xarxes socials. Per tant, cada biblioteca té blogs especialitzats en matèries, té Twitter, té Facebook, etc. I per tant, també d'alguna manera o altra, rebem preguntes per mitjà de les xarxes socials. I això també, aquestes preguntes són respostes i també intentem analitzar-les. Una altra via que és bastant comú també és el correu electrònic. Com veurem, cada biblioteca té una adreça institucional en la qual els usuaris poden també dirigir les seves preguntes. I les que menys és la carta i el telèfon. La carta, com us podeu imaginar, s'ha convertit ja en que ja és un correu electrònic i el telèfon sí que és a vegades per consultes molt puntuals, és a dir, més són preguntes que es puguin fer dins d'un servei, com pot ser el servei de préstec. Els taulers d'informació estan oberts més o menys en tot l'horari de la biblioteca. En algunes biblioteques més petites, com pot ser la biblioteca de Sabadell, etc., el taulell és compartit amb el taulell de préstec, el taulell d'informació, però de vegades hi dediquen una persona de préstec i l'altra està atenent els usuaris. En aquest cas, nosaltres no recollim les preguntes de manera sistemàtica en els taulells presencials, ja que el nombre d'usuaris, i per el que veurem després per les dades que recollim, ens és impossible, perquè és que estaríem constantment, vull dir, hauríem de parar d'atendre els usuaris per apuntar aquelles preguntes. Sí que fem per poder nosaltres analitzar, i perquè estem dintre d'un procés de qualitat, el Servei de Biblioteques de l'Autònoma compleix la ISO 9000, ara no me'n recordo, 9000 algo, i per tant estem immers en un servei de qualitat i tenim una sèrie d'indicadors. I sí que dos cops a l'any el que fem és recollir les preguntes, aleshores sí que apuntem les preguntes que ens fan els usuaris, tenim un Excel en el qual anem apuntant i durant 15 dies recollim aquestes preguntes. Normalment són en períodes que hi ha molta afluència de gent, que ens interessa tenir moltes preguntes. Llavors, aquestes preguntes les analitzem, les comptabilitzem i aleshores ens serveixen per portar a terme accions de millora, revisar processos, a vegades amb un cartell indicatiu, etc. Que nosaltres la finalitat que té la recollida d'aquestes consultes és per millorar els serveis. Us dono una mica de dades. Aquesta és l'últim període que vam fer del 18 al 29 de novembre i com veieu us he assenyalat en blau els hit parade de les preguntes. Vull dir, com és molt normal amb un taulell presencial, en el cas de la biblioteca universitària, és molt localització de documents, no trobo aquest document, on pot estar, etc. Localització d'espais,
informació bibliogràfica, com trobar llibres sobre un tema específic, etc. Sobre préstec, que és un servei estrella dintre del servei de biblioteques, sobre fotocopiadores, impressores, i etc., que també l'usuari a vegades el lia, i sobre catàleg. També alhora heu vist que les analitzem per diverses matèries i, per tant, amb totes les biblioteques de l'Autònoma, en aquest període de 15 dies ens van fer 2.331 preguntes. Què hem aconseguit? Un cop teníem ja aquestes preguntes analitzades, vam veure, fins i tot apuntàvem la pregunta en concret, que hem preguntat minuciosament, aleshores ens ha servit per portar a terme accions de millores. Què hem fet? Doncs hem revisat i actualitzat les preguntes més freqüents de les biblioteques per adaptar-les a les necessitats d'aquests usuaris, gries sobre les reserves d'espais, perquè era un dels serveis nous i vèiem que es liaven bastant, etc. Vull dir, ens ha servit per poder donar altres informacions als usuaris. Dius a nivell d'anècdota que en el cas d'aquest cartell que indiqui sortida va ser una cosa que no ens havíem ni fixat. En aquest cas va passar a la biblioteca on treballo, jo concretament treballo a la Biblioteca d'Humanitats, i per entrar a les biblioteques, per entrar a les plantes, tenim unes portes, s'accedeix des de l'escala, arribes a la primera planta, sí que posa entrada a la primera planta, quan entra l'usuari es troba un munt de prestatgeries, la sala de lectura, per l'altra banda es troba les sales de treball en grup, etc. És a dir, un espai de 2.000 metres quadrats, i aleshores diversos usuaris ens van preguntar, quan ja estaven per dins, quan ja volien sortir, per on surto? Clar, en aquell moment nosaltres ens vam adonar que sí que teníem un cartell d'entrada, però no un cartell que indiqués sortida. Vull dir que a vegades aquestes coses ens fan adonar-se de coses òbvies que... En el cas de la... Us explico aquest cas de la Biblioteca de Comunicació i Hemeroteca General, que l'ha començat a l'abril del 2013, que ell ara recull diàriament, aquesta biblioteca recull diàriament les preguntes que fan els usuaris, en les quals la resposta sigui, el temps sigui major a 15 minuts. Tot això ho està portant a terme com a prova pilot aquesta biblioteca per tal d'analitzar si hem de fer sessions de formació especialitzades, etc., per ampliar en algun cas alguns dels serveis que ja tenim. Tenen un accés, és a dir, posat a la intranet, i aleshores cada bibliotecari auxiliar de la biblioteca apunta les preguntes que estan més de 15 minuts. I per tant, d'aquest accés, d'aquesta base de dades, han pogut extreure tot de dades. Aquí més o menys us he posat exemples. Penseu que en algun cas veureu com es diu un professor de Moçambic que vol muntar una biblioteca universitària al seu país. La Biblioteca de Comunicació i Hemeroteca General és una biblioteca que està centralitzada en el campus. Està el que s'anomena la plaça cívica, és una part central del campus de la UAB, i té la funció també de biblioteca general, és la que recull tota la producció científica de la Universitat Autònoma de Barcelona. I per tant, és una biblioteca de referència. Per tant, algunes de les preguntes diuen, no és ben bé de comunicació, però és més aviat a nivell. I també en aquesta biblioteca es troben els serveis centrals, com pot ser processament tècnic, direcció de biblioteques, etc. Llavors, han compartit, com veieu, i aquest és una altra manera també de treure les dades, i d'aquí han pogut fer una anàlisi, i aleshores tant a nivell de torns, quantes preguntes fan al matí, quantes en fan a la tarda, per quin mitjà, si per taulell, per telèfon o per correu electrònic, i també les hores dedicades, perquè clar, en aquest cas era important, que volíem més analitzar què fer en el cas de que la pregunta sigui, la resposta sigui un temps major a 15 minuts, i també les van anar classificant per temes. En aquest cas, com veieu, és normal que la pregunta que hagis d'estar més temps és la d'informació bibliogràfica, quan et demanen per un tema o per una consulta bibliogràfica. Us he posat aquesta diapositiva perquè és una mica que nosaltres el que...
el treballar molta gent en els taulers i per torns i diferent gent, sí que de quan en quan intentem recordar una mica les pautes d'atenció. Hem de tenir en compte que clar, quan el personal està atenent en el tauler d'informació, no sol estar atenent, s'emporta feina. Porta feina d'altres coses de la biblioteca. I per tant, clar, és important a vegades anar recordant coses òbvies i vam trobar aquest document que va fer la Universitat de Cantàbria, el de pautes d'atenció al públic, que està molt bé perquè diu coses molt òbvies però que va molt bé de quan en quan llegir-lo, perquè diu coses tan òbvies com de dir quan atenguis a l'usuari, mira-la als ulls. Però pensem que de vegades és important també tenir-hi atenció. I també el Servei de Biblioteques de l'Autònoma fem jornades de compartir coneixements, són jornades internes, i aquest any una de les ponències la vaig realitzar jo mateixa i va estar dedicada a lo que era una taula rodona sobre l'atenció als usuaris. I és una mica el resum de les pautes d'atenció de la Universitat de Cantàbria. Ara ja ens anem a el que és el Pregunta, el tauler virtual, i el Pregunta és el servei que tenim d'informació a les biblioteques de l'Autònoma. Aquest servei permet que els usuaris, tant de l'Autònoma com els externs, puguin fer consulta dels usos dels serveis de les biblioteques o de consultes bibliogràfiques a través d'un formulari que està accessible a la web del Servei de Biblioteques. Les preguntes i respostes es fan també sempre dins de l'espai que veurem ara més endavant, que l'usuari té dintre de la web o a través del correu electrònic. I el programa que gestiona, que és un programa comercial, és el programa de Question Point de l'empresa OCLC, accessible, aquí us he posat l'adreça, per si algú vol tenir més detall. Us explico una mica els inicis, perquè l'Autònoma va decidir, no va ser una decisió sol de l'Autònoma, sinó que en l'any 2008 es va crear un grup de referència virtual a nivell del que era el CBUC, del que és, bueno, ara es diu l'ACBUC, el que era el CBUC, el Consorci de Biblioteques Universitàries Catalanes. Aleshores es van estudiar diversos programes perquè es volia crear un sistema compartit d'informació de tauler virtual a nivell de totes les universitats alhora. I aleshores es van estudiar diversos programes i al final es va optar pel Question Point. A l'Autònoma el vam començar a utilitzar a partir del juny de l'any 2009. Primerament era un projecte consorciat entre totes les biblioteques universitàries catalanes més la Biblioteca de Catalunya. I aquest ha estat actiu com a projecte consorciat fins l'any 2013. Com us podeu imaginar, a tots ens afecten les retallades. En el cas de la referència virtual del tauler i del Pregunta, en algunes institucions, com podia ser la Universitat de Barcelona, la Universitat Pompeu Fabra, també tenien ells el seu programa propi de consultes, que a vegades era el mateix tauler virtual per tota la universitat i derivaven les preguntes a la biblioteca, etc. I per tant, algunes de les institucions va deixar de ser un projecte que diuen tipus A i per tant, les institucions que van, a partir del 2013, les institucions que van voler han continuat amb el Question Point i les que no es van desdir. Aleshores, quan era projecte consorciat, el que era que els usuaris podien fer preguntes. Hi havia el nivell 1 i el nivell 2. El nivell 1 eren les preguntes que feien els usuaris a una universitat en concret, a un servei de biblioteques en concret, i el nivell 2 eren les preguntes que podien fer entre les biblioteques de tot el consorci. Actualment, l'Autònoma, la Universitat de Vic, la Universitat de... Espereu, que us ho dic segur... l'Autònoma, la Universitat de Lleida, la Universitat Rovira i Virgili, la Universitat de Vic i la Universitat de les Illes Balears, continuem amb el Question Point, però a nivell institucional. És a dir, ja no és a nivell consorciat i per tant el nivell 2 actualment ja no el tenim. Què permet fer el Pregunta? En el cas dels usuaris permet diverses coses. Permet formular les preguntes a través d'un senzill formulari, fer el seguiment de les seves preguntes realitzades perquè té un espai propi dintre del Question Point. Conservar l'històric de totes les preguntes que ha realitzat,
consultar una base de dades de preguntes i respostes, és a dir, una base de dades del coneixement, i fer sessions en directe gràcies al xat. Els bibliotecaris poden fer el seguiment de totes les preguntes i respostes als usuaris, utilitzar plantilles o el que s'anomena en el llenguatge de question point scripts de respostes predeterminades, reenviar aquelles preguntes a experts, o abans també ho podíem reenviar a altres institucions del CBUC, i també deixar notes d'interès, posar respostes preparades com esborranys, etc. Dius que actualment el xat, l'única universitat que l'ha posat en marxa és la Universitat de les Illes Balears, però l'Autònoma, en un principi, tenim en aquest any 2014, ens agradaria començar a utilitzar-lo com un altre servei dintre de l'espai virtual. Una mica aquesta és una fotografia de com funciona el question point, vull dir que les consultes entren al question point, llavors podem respondre, demanar un aclariment, responem, etc. Tota aquesta part d'aquí, aquesta part d'aquí era tota la part que utilitzàvem quan estàvem consorciadament. Ara el sé ja només el question point és del servei de biblioteques únic per la servei de biblioteques de l'Autònoma, aquesta part ja no la utilitzem. Com formulen els usuaris una consulta o una pregunta? Pues aleshores van a les pàgines a la pàgina web del Servei de Biblioteques, la pàgina inicial, allà ja tenen la pregunta i apareix en totes les pàgines, és a dir, totes les subpàgines que hi ha dintre de la web del Servei de Biblioteques, apareix el pregunta, que és amb l'icona aquesta de la fletxa. També el fem aparèixer a totes les guies, és a dir, que li fem una difusió bastant àmplia perquè utilitzin aquests serveis. Aleshores, l'usuari va al formulari i introdueix una sèrie de dades, com ho veiem ara en la diapositiva. Aquest és el formulari de consulta en el qual l'usuari entra les seves dades, indica en quina biblioteca vol, quina és la biblioteca que vol que li respongui, i aleshores també ens indica el tema de la consulta. Hi ha una sèrie de... és un desplegable en el qual hi ha una sèrie de temes que l'usuari pot indicar i sempre ens ajuda més a poder aclarir la pregunta. Dintre del formulari, l'usuari que ja ha fet altres preguntes pot anar sempre al seu espai privat, vale, on trobarà l'historial de totes les seves preguntes. En la part dreta del formulari també expliquem que les condicions d'ús d'aquest servei i també els enllacem a les preguntes més freqüents, a la web del Servei de Biblioteques, etc. Això, quan l'usuari, en aquest cas, la pregunta és per Setmana Santa està oberta la Biblioteca d'Humanitats, quan l'usuari ja envia aquesta pregunta, ja la mateixa web ja li respon dient hem rebut la teva consulta i si vols consultar les teves preguntes, clica sobre aquest enllaç i podràs anar al teu espai disculpeu, al teu espai per veure totes les preguntes. I si a més vols fer una altra pregunta, clica en aquest enllaç i aniràs. Alhora també rep un correu electrònic, vull dir que és dual. Per si de cas, jo que sé, l'usuari fa la pregunta, se'n va, doncs ja rebrà després el correu electrònic. És a dir, que ell sempre podrà fer el seguiment a través de la web o bé a través del correu electrònic. Aquest és l'espai de l'usuari al pregunta, és el que es trobarà, i llavors aquí pot tenir, doncs té l'espai de les consultes, en el qual les contestades, les no contestades, etc. La cerca en la que ve, que és el knowledge base, que en aquest cas és la base de dades de coneixement, que us l'ensenyaré, i per tant, en aquest cas, la seva pregunta encara està que no l'hem respost. I també té per parametritzar-se el seu espai a nivell de paràmetres diferents i el tornem a recordar les condicions del servei. Les preguntes tancades serien aquelles que formarien part del seu historial de preguntes. Aleshores, aquest és l'espai també, una mica ja més detallat, en el cas aquest seria l'espai de les no contestades, per tant l'usuari encara té aquesta pregunta per contestar, per tenir la seva resposta.
En el cas de la knowledge base, de la base de coneixement, el que és que en qualsevol moment nosaltres o qualsevol institució, quan estàvem consorciats o qualsevol institució que utilitzi aquest programari, el Question Point, penseu que moltes de les universitats americanes utilitzen aquest programari, també finlandès, vull dir, és un programari bastant extens a nivell europeu i americà, i per tant, quan són preguntes que pensem que l'elaboració de la resposta pot donar coneixement, és a dir, pot formar part d'aquesta base de dades, la reenviem cap allà. Per tant, l'usuari i també nosaltres, els bibliotecaris, podem cercar per temes, per paraules, etc., i podrem veure si les preguntes que han pogut fer sota aquest tema. El que fa és buscar en tota la pregunta que ha fet l'usuari. Per exemple, en aquest cas de la Guerra Civil, he posat aquest exemple, la Guerra Civil es dona totes les preguntes que surten aquests termes. I per tant, una de les que hi ha escollit era una pregunta que vam fer a la Biblioteca de Catalunya, aleshores, en aquest cas, sobre el fons de fotoperiodistes Brangolí dedicat a la Guerra Civil Espanyola. Clar, això ja ens dona, l'usuari pot consultar-ho en qualsevol moment i per tant li dona coneixement. També, en aquest cas, a vegades ens serveixen per fer guies de lectura, etc., sobre un tema específic. Sempre aniran a parar aquí les preguntes d'informació bibliogràfica, les que tenen certa... Què fa el bibliotecari o el referencista en el moment que rep una consulta? En el Question Point, el referencista també, si per exemple l'usuari ha dirigit la seva pregunta a una biblioteca en concret o un servei en concret, a darrere hi ha una adreça de correu electrònic i li arriba el correu dient-li que té una nova pregunta. Entre cada bibliotecari o cada servei, això depèn de les biblioteques, aleshores té un espai web en el qual inicia la sessió per atendre. Llavors ja apareix el que es diu el meu Question Point. Aquí t'està dient que tens una pregunta nova i a més activa. En l'altre llistat de consultes serien de totes les biblioteques. En aquest cas, a l'obrir el meu Question Point vaig a noves i em trobo la pregunta que m'ha fet l'usuari. La responem, li donem resposta i escrivim la resposta a l'usuari i l'enviem. Nosaltres tenim un protocol i és que sempre van signades les preguntes perquè pensem que fem més assequible aquest servei a l'usuari. Posar el servei de dir doncs, Biblioteca d'Humanitats, no. Sempre tenim un protocol de resposta que el complim totes les biblioteques i sempre anem signant. En aquest cas m'he inventat el nom, perquè tornava a posar-me a mi mateixa fent la pregunta, era una mica així. Aleshores, enviem la resposta i, per tant, la resposta s'envia. En el cas a vegades de preguntes, nosaltres podem tenir dintre de l'espai de la resposta, podem tenir el que s'anomenen scripts o plantilles, perquè moltes vegades són preguntes comuns. Veiem, analitzem i diem, ostres, sempre ens estan preguntant sobre com accedir a les biblioteques de l'autònoma. Doncs fem això, o acceptació de donatius, etc. En aquest cas, una de les preguntes que ens fan molt a través de la pregunta és quan volen documents externs, persones, usuaris externs, volen fotocòpia d'algun article, etc. Aleshores van fer una pregunta tipus, un esborrany, i llavors quan nosaltres responem anem a buscar aquest esborrany i ja tenim la resposta, ja no l'hem de pensar en aquest cas. Quan a l'usuari ja nosaltres li hem enviat la pregunta, rep la resposta per correu electrònic i aleshores també i li indica que pot consultar-la també a través del seu espai web. I llavors li diu que si vol pot omplir una enquesta. No és que tinguem massa èxit amb les enquestes, s'ha de dir. Aleshores, però sí que el que tenim èxit és que l'usuari, si us fixeu aquí baix, l'usuari pot demanar un aclariment, és a dir, pot haver no quedat satisfet amb la resposta que li hem donat o tal. Què ens passa aquí? Que no és que ens demanin un aclariment, però
ens diuen moltes gràcies, molt eficients, el que sigui, perquè intentem, com ara us veurem amb les estadístiques, intentem complir els terminis de temps, són bastant curosos en aquest sentit. I aleshores ja ens serveix una mica d'enquesta de satisfacció veient això. Sí que algú es dedica a omplir-la, però bueno, això ja és opcional, no és obligatori. Tenim una sèrie d'icones a dintre del que és el question point que ens indica quan és un interrogant és que tens una pregunta nova, quan hi ha el sobrevolant doncs que hi ha la resposta, quan tens una, aquesta llibreteta amb el llapis és una pregunta pendent, derivada, és a dir, que l'has enviat amb algun altre usuari, en aquest cas a vegades hem enviat alguna, segons quin tema bibliogràfic, hem demanat l'ajuda amb algun expert, amb algun professor, algun investigador en concret. Aleshores, la tenim allà en stand-by fins que ens respongui el professor. Mentrestant, a l'usuari li diem que hem derivat aquella pregunta i que en breu la contestarem. Àrees. I les preguntes tancades. En aquest cas, quan nosaltres ja hem respost i sabem que aquella és la resposta més o menys correcta, doncs aleshores ja tanquem la pregunta. Podem treure un munt d'estadístiques, us ensenyo una mica les de... En aquest any 2013 ens en van fer per biblioteques un total de 698. Podem treure estadístiques temàtiques per les diferents matèries, per col·lectius, etc. I sí que és important que dintre del sistema de qualitat que estem immersos tenim un indicador de qualitat i és que nosaltres responem amb un termini màxim de resposta de 48 hores i el passem de sobres perquè la mitjana de temps de resposta de les 698 preguntes ha estat de 4 hores 26 minuts i hem tingut només 5 respostes que han estat respostes fora d'aquest termini de 48 hores. Per tant, està bastant bé. A nivell de xarxes socials, dius que les preguntes que normalment fan sempre són comentaris, esments o impressions personals i aquí sí que les responem en un termini de 24 hores. Us he posat algun exemple de pregunta feta a través del Twitter, a través del Facebook o a través dels blogs, vull dir que, i sempre en aquest cas, i les guardem, aquestes preguntes, nosaltres agafem fotografia, bueno, captura d'imatge i les guardem per també poder-les analitzar, ja que l'autònoma, el servei de biblioteques, té un grup de treball de xarxes socials i analitzen i porten les estadístiques del moviment que tenim a dintre de les xarxes. El correu electrònic, doncs dius que nosaltres tenim, cada biblioteca té una adreça institucional per rebre preguntes, comentaris, suggeriments i també aquests correus electrònics institucionals també se serveixen per formularis d'alguns serveis, com pot ser el servei de préstec o el servei d'escaneig, etc. Són preguntes sobretot de préstec, de recursos electrònics, de bases de dades i algunes de consulta bibliogràfica. Vaig de pressa perquè hi ha molt poc temps. I ara ja acabo aquí. Els plans de futur que tenim en un principi és fer una anàlisi o un informe exhaustiu de tota la recollida de preguntes en els taulers d'informació, analitzar també les preguntes que tenim per correu electrònic i implantar el cas de la Biblioteca de Comunicació i Hemeroteca General a totes les biblioteques de l'Autònoma. Aleshores, a nivell del pregunta, que ara el tenim a nivell individual aquí a l'Autònoma, aleshores sí que volem actualitzar, mirar els nous, estem analitzant, això ja hi estem immersos, estem intentant revisar i actualitzar els temes de les preguntes, perquè no els hem canviat, els temes, des de l'any 2009, com us podeu imaginar, tal com avancen les coses, els temes, alguns pot ser que fins i tot sigui obsolet i que en necessitem més. I després, el ser ara ja que la compra l'ha fet la Universitat Autònoma de Barcelona, el pregunta s'estendrà a altres serveis universitaris. En un principi, ara s'estendrà, és a dir, que compraran un altre question point, el que s'anomenarà l'oficina de propietat intel·lectual, que serà per mirar com es poden publicar accés obert, sobre patents, sobre registre de publicacions, etc. I aquí participarà el servei de publicacions, el gabinet jurídic, el servei de patents, etc. I, per tant, i el servei de biblioteques. I tot el que venga. Per res, moltes gràcies i ja ho sabeu, si voleu consultes... Moltes gràcies.